El Tribunal Suprem confirma l'obligació d'educació d'oferir l'assignatura de religió al batxillerat. El gener d'enguany, el Tribunal Superior de Justícia ja determina que la Conselleria d'Educació havia de modificar el currículum de batxillerat per poder oferir l'assignatura de religió en tots dos cursos, no només en el primer, tal com passava fins aleshores. El Suprem no ha admès el recurs de l'advocacia de la comunitat i a la interlocutòria, contra la qual ja no s'hi pot recórrer. L'alt tribunal apunta que aquesta obligació queda recollida a la LOE, a la Llei Orgànica d'Educació. No compartim aquesta sentència per raons diverses. A més, jo vull recordar que aquesta oferta segona de batxillerat no se correspon al fet de que quan hi havia COU no s'ofertava la religió a COU per raons de, en relació a la selectivitat, i per tant nosaltres, però, evidentment, acatam aquesta sentència com no pot ser d'altra manera, i per un curs de 9-20 això s'ofertarà.